Però sé que el Màrius portava bastants anys provant de trobar alguna sala i de trobar algun equip que fes la seva història, bueno, degut a que és la seva història, i que després el llibre s'ha venut molt, no sé quantes edicions du, no? I finalment va trobar el Joan Arquer, que se'l va llegir i va dir, home, aquí hi ha una obra. El Llullo no podia ni parlar, ni córrer, ni escriure, però era igual de guapo que els altres nens, i carinyós. Va ser una proposta del director, que va trucar i va dir, ei, Judit, que tinc això en mans, llegeix-t'ho i a veure com ho veus. Vull posar música, vull canviar, donar-li una volta. I vaig llegir el text i el projecte em va semblar interessant, el repartiment també, i vaig dir, va, doncs guai, va, tirem-nos de la moto i provem-ho. Recordo que em va semblar que la millor manera de fer-ho era rescatar escenes concretes fixades en la memòria i posar-les en moviment. Com ho farem, això? Jo, en el meu cas, és clar, no era teatral, era narratiu i aquest tema delicat i tal, però parlant amb el director, la idea que li volia donar, posant-hi música, jo també em va tirar molt la part del text dels companys que eren, sabent que eren músics, sabent d'on venia, de dir, bueno, això tindrà una altra volada, respectant la proposta del text, que és d'ironia i de distanciament sobre el tema. Dice la gente que de algo hay que vivir, solo se muere una vez. Aquí fem 14 blocs que hi ha al llibre, 14 no, capítols superimportants per a aquesta història, per poder-la explicar fidelment, on hi ha com els turning points, no, aquesta història tan així bonica i vitalista. I vam trobar que per explicar una història que a priori, perquè el llibre no és així, a priori podria ser com tan dura, tan àrdua, tan aspra i tràgica, la música vitalista era un vehicle brutal. Xicarada, estigues tranquil i agafa sol. I que et sorprengui, que jo crec que és interessant això en el teatre, no? I que de cop et sorprengui, tinguis una idea preconcebuda i te la canviïn. Que jo crec que es tracta d'això també, no? De fer un viatge que no t'ho esperes. No? I a l'hora que sigui placenter i que et surtis amb una sensació d'haver après o de reflexionar sobre un tema que a la millor ni t'havies plantejat, que jo crec que és lo interessant de l'obra també, que es parli d'aquest tema, que és un tema que no, que la, no sé, la societat com que l'aparca una mica i fem veure que no existeix, no? I és una realitat. Jo et prometo que el Llullo correrà, que el veurem córrer, que el farem córrer pel món d'una manera o altra. Corre, Llullo! Cuidar un nen d'aquesta manera els va portar en lloc a un lloc fosc, malgrat hi ha alguns així episòdics de la seva vida que ho són i que en fem algun aquí, el va dur a estar enxufadíssim a la vida. Crec que el Màrius, no, amb això ho ha encertat molt, perquè la visió que dona és al contrari, un crit a la vida. I mirar això, l'altre punt de vista, no, que sí, és una putada, però que si saps veure l'altre punt de vista li pots trobar coses molt bones. No? Se muere mucha veces. Yo siempre muero por ti. Se muere muchas veces.